Vuitè, certamen Premi Enric Gil i Bas, concurs de teatre al Patronat Parroquial d'Esparreguera, aquest diumenge de Festa Major d'hivern, 11 de febrer del 2018. Amb la presentació de l'obra de William Shakespeare, El somni d'una nit d'estiu, portada a l'escenari pel Tàndem Grup Teatre de Santa Perpètua de la Moguda, baix la direcció de Vicenç Gorrea. Hola, molt bona tarda i benvinguts. Gràcies un cop més per acompanyar-nos. Avui la cinquena representació. Sembla mentida, eh? Com vas a les setmanes, Carme? Sí, perquè aquí el setè diumenge és la cloenda i no entra en concurs. No, i com és habitual. Abans de res, donar les gràcies un cop més a la persona que dona el nom al certamen d'aquesta nit. Una persona que està al costat de l'entitat des de 1995. Inicialment fent de tresorer i gestionant la comptabilitat dels socis. Va formar un grup amb mossèn Joaquim Vives, Joan Reinés i Joan Parera per gestionar i tirar endavant el patronat. Va encarregar-se personalment de buscar el lloc de dia i negociar-lo perquè avui estiguem en aquell lloc i tinguem aquest espai per fer, entre altres coses. Bon teatre! Per tot això i per més coses que ens deixem, un fort aplaudiment per l'Enric Gil i Bas. Moltes gràcies, Enric. El somni d'una nit d'estiu que William Shakespeare va escriure cap al 1595 i està considerada una de les millors obres clàssiques de tot el món. Ens la presenta el grup de teatre Tàndem, de Santa Perpètua de Mogoda, de la mà del seu director, en Vicenç Gorrea, que avui, per motius de salut d'un actor, interpretarà el paper de Geu. Diuen que és l'embolic de mots més entremaliat que va escriure Shakespeare. Així us l'expliquem una mica. Sí. Durant les noces de Teseu i Hipòlita té lloc una obra plena de fantasies, somnis, amor i màgia que es barregen en les històries d'amor de dues parelles nobles, d'uns còmics despreocupats i un grup de membres del món de les fades. La història està ambientada a Atenes. Hèrmia està compromesa amb Demetri, però està enamorada de Lisandro i no pot casar-se amb ell perquè el seu pare no ho accepta. Llavors, aquesta parella d'enamorats decideix anar-se'n al bosc. L'Hèrmia li explica a la seva amiga Helena confiança, però ella li explica a Demetrio perquè està enamorada d'ell i creu que així la compensarà. Els enamorats fugen perseguits per Demetrio i aquest per Helena. Al seu torn, els reis de les fades tenen una baralla que fa que el rei li demani un líquid màgic a Puc, que serveix per enamorar-se de la primera persona que vegi. En veure Demetrio i Helena barallar-se, el rei de les fades li ordena a Puc que l'aboqui el suc als ulls de l'Atenès. El follet, però, es confon i aboca els sucs al suc als ulls de Lisandro. Qui s'enamora d'Helena? I per corregir l'error, Oberon aboca el suc també als ulls de Demetrio, que s'enamora de la mateixa dona. Paral·lelament, la reina de les fades s'enamora d'un dels actors. D'acord, aquí Puc li fa encisar posant-li cap de burro. Finalment, el drama s'acaba que tothom... Ai, que quasi faig espoir. Vol dir que quasi us explica al final. Bé, com veieu, l'obra és molt fàcil d'entendre, eh? De solitat, també, eh? Val més que la veiem que no pas que us l'expliquem nosaltres. Que s'entendrà millor segur. I tant. Recordeu que podeu posar la vostra educació de l'1 al 10 a l'entrada de paper que heu comprat i depositar la urna que trobareu a la sortida del teatre. I recordem també que els mòbils els hem de posar en silenci o tancar-los. Sí, sí. I per part nostra, res més, us deixem amb el somni d'una nit d'estiu. Per tant, si m'estimes, escapa't demà la nit de la casa del teu pare, que jo seré en aquell bosc una llengua d'Atenes esperant-te. Lisandro meu, et juro per totes les promeses que els homes han trencat, que són moltes més de les que mai les dones hauran fet, que demà la nit seré el lloc on vinc. Doncs, compleix la promesa. Mira, aquí tenim Helena. Déu te guardi, Helena. Com vas? Bé, i em dius? Que això t'està de vella. És la teva bellesa la que de Demetri estima. Les malalties s'encomanen. Tant de bo la bellesa també s'encomanés. I així, abans d'anar-me'n d'aquí, Hèrmia, se m'encomanarien tots els teus encants. Ensenya a mirar com tu l'art amb què domines els moviments del cor de Demetri. Jo només trobo el front, però ell no deixa d'estimar-me. Si al teu front li pogués ensenyar el teu somriure aquesta habilitat, com més
llevat de la teva bellesa. De bo fos meva aquesta culpa. Doncs consola't, perquè ja no em veurà més. Lisandra i jo podem marxar d'aquí. Helena, obrirem el nostre cor. Demà a la nit, a l'hora que encobreix les escapades dels amants, ens fugarem d'Atenes. I en aquell bosc on solíem tu i jo a gebre'ns sobre un llit de primaveres i buidar el nostre cor de tot secret, allí ens trobarem en Lisandra i jo. Adéu, doncs, dos amics. Per les ones i les flames anem corrents cada matí més lleugeres que l'esfera de la lluna per servir la nostra reina en sidera. Ara hem d'anar a buscar més rosada per posar els pètals de cada flor una perla de debò. Adéu! Adéu, esperit! Esperit xiulet! Ara ens anem de dret, de dret, de dret! La nostra reina, assistida per dret, vindrà de seguida. Aquesta nit farà una festa. Procureu que la reina vagi en compte de no deixar-se veure. Resulta que Oberon està molt enfadat i furiós perquè ella té, com a nou patge, un nen encantador robat d'un rei de la Índia. Mai no havia tingut una joguina així. I el gelós Oberon vol que aquest nen formi part de l'escorta que li fa companyia quan va pel bosc. Ella el reté, no el vol cedir. El corona de flors li fa la seva javalla. És per això que quan es troben al bosc o en algun prat, prop d'una font, per sota el resplendor de les estrelles, sempre es barallen! I els collets espantats s'amaguen a les claus dels amants lluny de la seva vista! O bé m'enganya molt el teu posat, o ets aquella ferida jugosat, amb tu bon company. El que amb la veu espanta les noietes, el que es veu la nata de la llet, i que fa mal el molí, que totes les mestresses fa patir quan volen fer mantega, i que amb vilesa impedeix que fermenti la cervesa, i que pega els caminants de nit, i se'n riu quan els veu plens de neguit. Però els que diuen tendre puc, tendre puc! I dos follets, dos follets! Tenen el teu ajut i mai no passen fred. Oi que ets tu? Sí! Soc jo, la riu tota la raó. De nit, jo sóc la reina de Rodamon, el bufó de Verón, perquè el faig lliure quan enganyo un cabell per que ven el rení d'una de jove. De vegades una vella em pren pel seu tamboret quan vol explicar un conte. I jo rellisco sota seu. I ella toca i diu, ai, el meu cul. I la reina es va agafar el cabell. I s'ho va sentar bé. Estornuden i diuen que mai no triguin tant com aquest dia. Conte de fades, feu lloc, que ja arriba Oberon. I la nostra mestressa, Titania! Llàstima que hi hagi vingut. Mala trobada en aquest clar de lluna. Orgullosa Titania. El gelós Oberon. Fades, marxem, que no vull saber res ni del seu llit ni de la seva companyia. A poc, desvergonyida. No sóc el teu senyor. Doncs si ho ets, jo dec ser la teva dona. Però sé que molts cops t'has escapat del país de les fades per festejar les dones dels humans. La vella Hipòlita, per exemple, que has casat amb Teseu i tu has vingut a portar prosperitat i alegria al seu dia. Quina vergonya! Com pots parlar-me així, Titania, de l'efecte que sento per Hipòlita, sabent que jo conec l'amor que tu tens per Teseu? No et recordes quan te'l vas endur entre les ombres de la nit? Va! Tot això són imaginacions geloses! Mai, des del començament d'aquest estiu, no ens hem trobat ni al turó, ni al bosc, ni al prat, ni a la vall, ni a la font empedrada, per ballar mentre el vent murmolejava, sense que tu amb els teus saraus
vinguessis a destorbar-los de la... Busquen aquest bosc. Hi ha una dolça tenenca enamorada d'un jove de senyors. Munta-li els ulls amb ell. Quan es desperti, vegi aquesta noia. El reconeixeràs perquè porta el mantell dels atenencs. I fes-ho molt de compte! De manera que sigui ell el més enamorat que passi amb ell. I abans no canti el gall, torna a venir! Senyor, estigueu tranquil, així ho faré. No, Lisandra, no ho diguis això. Què fa que estigui èrnia? Ella t'estima tu, has d'estar content. Content amb èrnia? Sí. No. Perquè em penedeixo de tots aquells minuts que hi he passat. No estimo Hèrmia, sinó que estimo Helena. Qui no canviaria un cor per un colom? La raó ja em domina desig i voluntat i em porta fins al teu esguard on pugui llegir millor el llibre de l'amor. He hagut de néixer per patir una burla així. Què he fet jo per mereixer el teu sarcasme? No n'hi ha prou, no n'hi ha prou, jove que mai no he pogut ni mai podré mereixer una mirada dolça del jutge de Medri, que encara te n'hagis de burlar del meu fracàs. De veritat que em fas una injustícia de veure que em festeja, sí? De veres que sí? Ah, però, bon vent! I encara et confesso que feia un noi molt més gentil. Una noia rebutjada per un home? Així no sé per una altra dona injuriada? No s'ha fixat en Hèrmia. Hèrmia, vés dormint i no t'acostis mai més a Lisandra. Perquè igual que un accés a coses dolces deixa l'estómac obrir. Així mateix ets tu i el teu amor m'embafa. Que tots els meus poders divideixin la força i l'amor cap a tu. Per honorar-te, Helena, seré el teu cavaller. Mira. Oh, sí! Quin mal se li tinc un, Lisandra! Mira com trobo en un cara! Lisandra! Com? No hi és? Lisandra? Amic? Te n'has anat? Ni un so? Ni un mot? Lisandra! Parla'm, si és que em sents! Parla'm, per tot l'amor del tu! Això... Així segur que no es fa cap por. Doncs bé, farem aquest pròleg. I el León? ¿Va a asustar a la señora el león? O sea, yo. Yo diría que sí, lo aseguro. Mestres, hay que recapacitar. No ens protegeixis, que posar un lleó entre les senyores és una cosa espantosa. Perquè no hi ha un bon ocell de rapinya més espantós que un lleó viu. Pues lo que yo os digo, que tenemos que recapacitar. Val més un altre pròleg dir que no es tracta pas d'un lleó de veritat. No, no, serà millor que l'anomenem pel nom. I que se li vegi la cara per sota de la careta de lleó. I que hi parli com una persona normal, que digui algú més o menys així. Senyores! O mejor, estimades senyores. Això? Vale. Estimades senyores, us prego que no tingueu por ni premoleu per la meva vida. Si us penseu que he vingut aquí com un lleó, no, em sabria molt greu. Només sóc una dona normal. I que digui el seu nom, que digui que és allisada. Claro, la manera allisada, la mujer de la telebanista. O la manera, o la allisada. Bé, d'acord, però encara ens queden dues coses difícils. Com ho farem per fer entrar la llum de la lluna dintre de l'habitació? Suposo que sabeu que el piram i pipa es troben a entrar la lluna. Però, ¿habrá luna la noche de la representación? Anem a buscar un calendari a veure si aquella nit hi ha lluna plena, i ja està. Sí, aquella nit hi ha lluna plena. Pues ya está. Digo yo que la sala donde haremos la función tendrá alguna ventana, ¿no? Pues eso. Pues la dejaremos abierta para que así, pues entre toda la luz de la luna. Això mateix. Si no, que surti algun fanal i digui que ve... A la figura de la lluna. Que representi el pla de lluna. Molt bo, Garlopa. Però encara hi ha un altre problema. Hem de posar una paret enmig de la sala, perquè segons la història, Tira i Tisba parlaven per l'esquerda d'una paret. Pues yo esto sí que lo veo mal, ¿eh? ¿Qué dices tú, Garlopa? Algú altre haurà de fer la paret. Mira, posem una miqueta de calç, o de ciment, o de remolinat per fer veure que és una paret i que la paret obri els dits així ben separats i així Piram i Tisba podran anar xiu-xiuejant per l'obertura. Si es pot fer així, tot sortirà. No, vinga, que tot fill de sa mare s'assegui. I comencem a assajar. Comença tu, Piram. Quan hagis fet el teu tronc, t'amagues dintre aquell matolls i els altres haureu de fer el mateix quan us toqui. Què és tota aquesta trepa de rucs? Fatxandejant! Anar a prop d'on reposa la reina de les fades. Què?
comèdia? Molt bé. Doncs jo faré de públic. I si es presenta l'ocasió, potser faré de... Parla, Pia. I tu, Disco, escolta. Tisba! Les flors dels perfums dolorosos! Dolorosos, home, dolorosos! Dolorosos. Dolorosos som com el teu alè. Però espera't un instant i tornaré sense trigar a la teva vora. Mai no s'ha vist un film tan estrany. Que em toca a mi ara. Esclar que sí, has d'entendre que pira mà. Torna! És xeridíssim, jove, radiantíssim, pira. Lleial com un cavall fidel que mai no es cansa. Ens veurem, pira, a la tomba del... del Ninot! I Ninot, a la tomba de Ninos, i t'has saltat una rèplica de Pira, torna millor del treball. Com un cabell fidel que mai no està. Exacte. Si fos bonic, Pira, només seria bé. Tu què? Un monstre! Ai, el mateix! Ui, que Pira, bé, no? Estem encisats! Sisplau, m'he de sortir d'aquí. Auxiu! Silència! Us he de perseguir i us faré rodolar per l'esgarzet, emboscatge i el palma. És que pugin tot corrent! Segur que es tracta d'una broma per fer-me agafar por! Ai, Candell! Que feo está, hijo mío! Què t'ha passat en la cara? Però què hi veu, captada com el teu? Que Déu te'n pari, Candell! Com has canviat? Em volen fer agafar por! Però ara se'n sortirà. Jo no sóc pas tan ase. Em passejaré amb un llavall i cantaré. Així veurem que no estic espantat. Sobre cascabeles tiene mi caballo por la carretera. Quin àngel em desperta, refilant. Sisplau, gentil mortal, torna a cantar. Del teu cant, tinc l'Aurel. El teu espirit m'ha encisat els ulls i les teves virtuts m'han obligat només de veure jurar que t'estimo. Ui, penso mestressa que no teniu gaire raons per fer-ho, eh? Està que l'última vegada no us va gaire bona companyia, eh? Ja veieu que si una altra jo també tinc una per dir. Ets tan intel·ligent com ben plantat. Bueno, i una cosa i l'altra, eh? Si fos prou intel·ligent per sortir d'aquest port, no m'aniria prou malament, eh? No. No. No desitges sortir-ne d'aquest bosc. T'estimo. Vine, doncs, amb mi. No et pensis pas que sigui un esperit vulgar. Posaré al teu servei les meves fades. I et portaran tresors del fons del mar. I et cantaran quan dormis. Acollit, flor. Flor de pèsol, teranyina, gra de mostassa. Aquí em teniu. I a mi, i a mi. On hem d'anar? Sigueu amables. Home meu, enamorat. Balleu el seu de vora. Nodriu-lo d'albercocs, de mores i de gets. Robeu per ell la mel de les abelles. I quan dormi, dormi, desvieu-li la llum de la lluna del camí dels seus ulls. Festegeu, fades, i feu-li reverències. Salve, mortal! Salve! Salve! Salve, salve, senyoreta! Com tinc de servir-la? Vine, amor meu, cap a la meva glorieta. Adormiu-li la llengua, fades, i porteu-lo. Silence.
On és? On demeti? Torna, Marc. M'estimaria més donar la seva carcarada als gossos. Fuig-se-li, bèstia! Això vol dir que l'has assassinat, que mai més ningú et tingui com a home. I és equivocadament la teva fúria. Jo no sóc pas culpable de la sang de l'Isandra. Ni tinc motius per creure que hagi mort. Així, si et plau, digue'm que es troba bé. Si ho pogués fer, em trauria. El privilegi de no veure'm més. Vull marxar de la teva odiosa presència. No vull que em vegis mai més. I si l'Isandra és viu, com mort. No t'he sentit seguir, Vlad. Almenys, que em quedi reposant per aquí. El cansament m'augmenta la tristesa. Les meves es posa l'elixir de l'amor sobre un enamorat fidel! Un amor verdader s'ha fet malbé! És el que volia haver convertit un desamor en un amor verdader! El destí és el responsable! Per què demà lleial? N'hi ha més d'un milió de deslleials! És pel mort ràpid com el vent i mira de tomar la trista l'aire i porta-la aquí! No encisaré els ulls del seu amic per quan ell aparegui! Ei, vaig, i tan ràpidament com la fletxa que el cap et llença vent! Trobo massa tèrbol. Que en són de temptadors aquests llavis. Cireres fetes per besar. Oh! Deixeu-me besar aquest obsequi de blancor. Sa gent de benaurança. Oh, crueltat! Infern! Ja veig que us heu posat en contra meva per martiritzar-me. No em podeu odiar com sé que podíeu sense aliar les vostres forces per burlar-vos de mi. Ets molt insult, Demetri, i no ho has de ser més. Tu estimes a Hèrnia, ja saps que ho sé del cert. I et pots guardar la teva Hèrnia. Ja no la vull. Si l'havia estimat, aquest amor ja no existeix. Al meu cor li va fer només una visita. I ara... ha tornat Helena. A casa seva per estar-s'hi per sempre. Tots dos, estimeu Hèrnia, sou rivals. Igual que ara sou rivals per burlar-vos d'Helena. Si fóssiu homes que m'indica el vostre aspecte, no donaríeu mai un tracte així a la dama. Fem vots i juraments i viuant per excés. Quan sé, de fet, que m'odieu amb tot el cor. Quina empresa, quina proesa d'homes! Conjurar un flor en els ulls d'una pobra donzella. Demetri, m'ha entès, Helena. Jo no. No rebaixis l'amor que no coneixes, perquè et pot costar car. Mira, aquí el tens, el teu amor. Ja ve. Lisandra, no són pas els meus ulls que m'han trobat, sinó la meva oïda, i li dono les gràcies. Quan és l'amor que ens impulsa a fugir, per què ens hauríem de quedar? Quin amor et pot dur lluny de la meva vora? El meu pare Helena, que daura la nit. Per què em segueixes? No te n'adones que l'odi que tinc és el que m'ha impulsat a abandonar-te? No dius pas el que penses, no pot ser! Mira-la, com s'entenen aquests dos, ara ho veig clar. Per burlar-se de mi, tots tres s'han empescat aquesta horrible farsa. Que insultant, Hèrnia! Que n'és discreta! T'has aliat amb aquests dos per fer objecte d'aquesta horrible burla? I la nostra amistat, què? Que te n'has oblidat? La vols esqueixar per anar-te'n amb homes que se'n diuen de la teva pròpia amiga? Això no és amistat, no és propi de donzelles. No dic que no deixis subte perdent, això del nostre sexe, tampoc que no tret. M'has deixat estorada amb les teves paraules. No em burro pas de tu. Ets tu, que ho fas de mi. No has estat tu que ha fet que el teu Lisandra siguis com que el burla i cop de cara i ulls? I no has fet que el teu altre amor, en Demetri, que fins ara no li ha clavat guindes, m'hagi anomenat Tea, nimfa, preciosa, rara i celestial. No tens res del que dius. Va, això mateix, tu ho has fet, dissimula. Fes-lo senyes quan estic d'esquena, pica el collet. Ara ja ho seguim, la broma. Mira, és que de fet és culpa meva per quedar-me. Me'n vaig, que us vagi bé. No! Espera, dolça Helena, i escolta els meus motius. Com el meu, vida meva, dolça Helena. Oh, excel·lent! Excel·lent! Lisandra, per favor, no t'ha morit. Deixa'm tu. Helena. Jo t'estimo molt més que no pas ell. Si dius això, demostra-ho amb l'espasa. Au, va, doncs vine! Lisandra, què és això? Està enrere, tio! No ens covar. T'estius el desafiament. Deixa'm anar. Segur que és una broma, no? Sí, que ho és i tu ho saps. Lisandra. Vens o no vens? Què vols que faci? Que la pegui? Que la mati?
Per més que l'odi, no li vull fer cap mal. Com? Hi ha algun mal mitjà que enllodiar-me? I Sandra meu, m'odies? M'odies realment? Sí, per la meva vida. No estic de broma quan et dic que t'odio. I que ara, estimo Helena. Pobre de mi! Ei, tu! Tramposa! La flors! Robadora de morts! M'expressa el cor que te n'estimo, tot així de per la fosca. Aquesta sí que és bona. No tens cap decència ni cap toc de pudor. Titella mentidera. Titella? Jo? Ja li entenc el joc. És vanagloria de l'alçada. I vol comparar les nostres estatures. És per això que has pujat tant en amor d'ell, pel de cucanya, perquè jo soc més baixa. No ho soc tant com per no poder-te esgarrapar amb ungles, carinyos. Sisplau, amics, per més forma que feu, no permeteu que em faci cap mal. Jo tinc la covardia de les noies. O potser us penseu que com que ella és més baixa ja m'hi puc barallar. L'heu sentit? Ha dit més baixa. No tinguis por, Helena, no et farà cap mal. No, senyor. No li farà cap mal, per més que et posis a part d'ella. Oh, quan està enfadada és la bona via, eh? Però si queda com és, es pot tornar ferotxa. I ara, diu petita, li tornareu que m'insulti? Deixeu-me-la per mi. Vés-te enrere, nimietat, aglà, nana! Tu no et posis on no et demana. No vulguis saber que estimes Helena, perquè ho lamentaràs. Ara ningú no em té agafat. Segueix-me, doncs, si goses. Que em segueixi? Anirem de costat. I tot això per culpa teva, senyoreta. No, no te'n vagis. No et tinc cap confiança. Tu tens les mans molt més àgils per la baralla. Però jo tinc les cames més llargues per fugir. Estic ben astorada i ja no sé què dir. Tot per la teva negligència! Ja t'has tornat a equivocar! Llevat. Que ho hagis fet expressament. Creu-me, rei de les ombres, tot ha estat un error! No em podeu fer pas culpable per rentar els ulls d'un atenenc! Però... m'agrada aquest error! Està molt divertit veure'ls discutir. I has vist que aquests amants volen lluitar? Sí. Doncs vinga, puc ennubular la nit. I mantén-vos separat fins que la sort els envaeixi el front. Jo li visito la reina de Gitana. Les lloré de l'encís. I tot acabaré tan poc. El primer. Que té la virtut d'esborrar tot l'horror de la mirada. Me'n vaig. Ei! Tal com diu el refrán, anirà cada ovella amb la seva parella. No hi ha d'haver cap mal! No t'hagis d'espantar. Res de mal no haurà passat. Tot serà com era abans. Per la joia dels amants. Gràcies a la cantaré després de la mort de Tisba. Bueno, això
això, si arribo dentro del casament i trobo el camí de tornar a Atenes. Ei, Tere Carlopa, Francesc Caplauta, Manela Isada, un raco, i on sou? Como tres o cuatro más. ¿Y el cabrín? ¿Dónde está? Se está concentrando, deixeu-ho. Vinga, noies, agafeu el vostre esplat. I agafant el lleó que no es faci les ungles. Serio? Repasseu el paper. I estimades actrius, no mengeu ni alls ni cebes. Que no diguin que la nostra comèdia fa pudor.
aquí tremola el cor de poc quan un ratolinet corre per terra. Potser tremolareu quan el lleu sentiu rugir ben fort amb crits d'alerta. Però que sapigueu que sobra manera allisada, eh? La mujer de l'Evaní, coberta en pell de fera. No sóc pas un lleó de veritat, eh? Que fins i tot, ojo, i és farsa de la primera. Una bèstia ben gentil i de consciència molt recta, eh? De tanta prudència se sembla més a una gallina. Aquesta és la tomba de nenes. On és el meu amor? Com cruel, lleó. Bona correguda, tisba. Bona brillanta lluna. De veres que la lluna brilla amb molta gràcia. Ja està. Li ha costat una mica. Sí. Espereu, que falta l'altra. Ai, sí. Ha dormit, amor. Tira, Marcel. Que ets mort. Oh! És mort! És mort! Oh, pena! Ja és un flor nas de cirera. Ja no es veuré mai més. Llengua! Ni una paraula. Vine, fidel espasa. Vine! Llum! A tenir de vermell la meva vida. Adéu-siau, amics. Adéu. Així, mort, Isba. És caputxa. Ja està? Ja s'ha acabat? No, encara falta la pila. Res de piles. Aquest poble no necessita cap excusa. No cal excusa res perquè com tots s'han mort, no queda ningú per pagar els plats trencats. S'han quedat allà on el quart de lluna per enterrar els morts. Thank you.